Molt bon dia. El jutjat Nombre 2 de Ciutadella acull la declaració de diversos testimonis de l'entorn de la víctima. Recordem-ho, una dona de 36 anys que el juny de 2018 va aparèixer morta en un jacuzzi d'una nau industrial del carrer Bijouters de Ciutadella. La nau era propietat de la seva parella, a qui se li atribueix un delicte d'assassinat. En aquests moments han començat a prestar declaració alguns dels policies locals que es van personar en els llocs dels fets, però a més d'aquests agents, i segons informa el diari Menorca, també estarien prestant declaració, per exemple, una persona, una dona, veïna de la parella antigament aquí a Ciutadella, a casa de la qual es va refugiar la dona, la víctima, després que l'home li clavés una pallissa, la pallissés en una agressió anterior. També s'hauria citat a declarar la persona que ocupava el petit apartament que hi havia a la part superior de la nau on es van produir els fets, així com un conegut de la parella. D'altra banda, es continua cercant l'amiga veneçolana de la parella que, segons sembla, es trobava en el lloc dels fets en el moment de la mort. Recordar que l'home va ser detingut mentre era a presó preventiva sota del Real per la mort violenta d'una altra exparella seva, en aquest cas a Venezuela, fa 9 anys. En el moment que el van detenir i el van dur aquí, els investigadors van trobar una gravació incriminatòria en el mòbil de la víctima, el cadàver de la qual, per cert, presentava nivells de droga, de MDMA i també d'alcohol ja letals. Des del moment de la detenció, aquesta persona, aquest home, es troba en presó preventiva.